Soc en Joan Reventós i soc pagès de fa més de 45 anys. Els meus besavis, avis i els meus pares eren pagesos, però de vinya i olivera. I en el meu cas és de fruiter i olivera i ametller. Jo sóc la Marta Valls Ribas, pagesa de La Veneta, que és el nou projecte que hem format. Jo sóc el Pepe González, pagès de La Veneta, i estem aquí a la finca d'oliveres del Joan Reventós. El projecte de La Veneta va començar fa vora mig any i va ser perquè el Joan Reventós vam saber que es jubilava i que per tant deixava tots els camps de fruiters, d'oliveres i ametllers que havia estat cuidant durant tot aquest temps. Vam dir, ostres, si aquests camps es queden abandonats seria una llàstima. Ara que ja tot funciona i que a més els arbres estan en rendiment, que hi ha una xarxa de clients que a més també funciona i és rendible, per què no intentar-ho, ficar-nos-hi de ple i que això no es perdi. Jo penso que és molt important tenir un mentor o algú que els pugui acompanyar, que els hi pugui transmetre tots els coneixements que has adquirit al llarg de la vida, com un ofici que és, perquè ser pagès, fer de pagès, és un ofici. Aleshores, també, una de les coses que em sabria greu és que no pogués transmetre a ningú tots aquests coneixements, que és l'única herència que podem deixar ja com a éssers humans, no? Per mi, sense el Joan en aquest projecte, seria impossible. És a dir, no tindria sentit i, a més, és això, necessites un mentor i moltes vegades no es contempla, però en el cas de l'agricultura o la pagesia és imprescindible. A part de tot això que no... de la dificultat de l'accés a la terra, també hi ha una altra cosa que és els tempos. És a dir, que un arbre et comenci a produir, potser et necessita 5 anys o 7. O vull dir, necessites un temps que en aquest període dius, vale, però mentrestant de què menjo? És un ofici molt maco i que té, o sigui, òbviament té molt, sabem que és dur, que és sacrificat en certa manera i que també s'hi ha de relar molt, s'hi ha de relar molt amb aquest tipus d'ofici. Però per altra banda, al cap i a la fi, algú l'ha de fer, aquest ofici. I és una manera també de conservar el territori, preservar el territori, conèixer el teu propi territori, cap al pas que hi estem anant, que és el tema del canvi climàtic i l'escassetat d'aigua. Al cap i a la fi, el món rural ha de perseverar, ha de seguir, perquè si no, fotrà tot en l'aire. Vull dir que hem de seguir gas i xampany al jovent. Soc el Marcel, soc pagès d'aquí al Prat, productor d'horta, i professor de l'Institut de les Salines de la branca agrària. Jo imparteixo totes les matèries que tenen a veure amb l'agricultura. Jo tinc un grau superior, que és de paisatgisme i medi rural. Doncs jo porto la vessant que és agrícola, tant la planificació com la gestió dels cultius. Jo sóc pagès perquè, per tradició. A casa som pagesos de tota la vida. Jo sóc la cinquena generació. I per tant ho he viscut i en el seu moment doncs, vaig decidir que volia ser-ho, m'agradava i endavant. I per tant vaig fer la formació professional agrària durant 5 anys i més tard vaig decidir també estudiar la carrera universitària. A les comarques barcelonines trobem un tret diferencial de la nova pagesia que és diferent del que passa a la resta de Catalunya. Aquesta nova pagesia, la definició és que són persones que no provenen d'una família pagesa, que venen del món urbà i que decideixen impulsar un negoci dins del sector alimentari. Gent que més del 50% tenen una formació universitària. Els models d'empresa que estan creant són dins del sector ecològic i també una cosa important és que el 20% estan portades per dones. Segurament aquest nou model que veiem a les comarques de Barcelona ens marcarà una mica el futur o la tendència de la nova pagesia o de la nostra pagesia del futur. Els pagesos, a part de produir aliments, també som gestors del territori. I si no hi ha qui se n'encuida,
doncs el terreny quedarà abandonat. O encara pitjor, quedarà en mans de grans corporacions. I llavors això vol dir que potser perdrem sobirania alimentària. Sabrem qui planta, però no sabrem què hi planta. I això no m'agrada. Sí que és veritat que l'administració està fent coses perquè s'està donant compte d'aquest greuge, no? D'aquest problema que hi ha, però crec que ens hi hem de posar tots. I després també hi ha d'haver una mica de bona voluntat per part dels pagesos, perquè molts d'aquests nous pagesos de vegades tenen dificultats per trobar terres. Jo crec que s'hauria d'apropar aquesta gent que està a punt de retirar-se amb aquesta gent que vol incorporar-se. I acostar-los uns amb els altres, perquè el que vol fer de pagès, doncs, tingui una mica el suport del pagès que està a punt de retirar-se, no? Una mica la figura que faria el pare amb el fill, doncs aquí no hi ha aquest lligam parental, però hi ha d'haver una mica de lligam per acompanyar aquest jove que no fracassi. Actualment estem veient que hi ha la demanda del consumidor, del ciutadà, i sobretot en entorns més metropolitans, com el de les comarques barcelonines, està demanant un producte local, un producte de proximitat i un producte del qual pugui saber quin és l'origen, qui és el que l'està produint, és a dir, la pagesia. I podríem dir que els nous models de negoci que ens venen ara amb aquesta nova pagesia justament van encaminats a donar resposta al que la ciutadania està demanant. Cada any és diferent, has de tenir molta memòria i recordar els anys passats, i cap any s'assembla a l'altre. S'assemblen, però cap any és igual. I aleshores és com un joc, no? És pagesia. Per això crea aquesta droga, aquest és un cuc d'aquests que quan entres a la dinàmica aquesta, doncs no et pots desenganxar. Creiem que com ho estem fent nosaltres, creiem que és el camí per on hauríem d'anar ben bé, sobretot el nou jovent que es vol accedir a la terra, o ben bé els pagesos que ja hi són. La manera que ho fem nosaltres, de manera ecològica, intentant evitar màxims intermediaris, recolzant-nos entre tots els pagesos que puguem. El relleu agrari a les comarques de Barcelona, com a la resta d'Europa, avui en dia és un problema perquè estem observant que en els últims 40 anys hem perdut el 70% de les empreses agràries que teníem. Però també és veritat que les dades ens diuen que el 35% de les explotacions agràries que tenim ara, els titulars tenen més de 65 anys, i això ens obre un ventall d'oportunitats impressionant, perquè vol dir que podrà haver gent jove que accedeixi a aquesta terra i pugui realment, doncs, impulsar el seu projecte dins el que seria aquest nou model de sistema alimentari sostenible. Em jubilo tranquil i en pau, sapiguem que ells continuaran, i són joves i tenen molta força i molt ímpetu i molta imaginació.